Qué bien. Jo és sant. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ondinyent patrocina este informatiu. Novetats en la resolució del contenciós pel Nautic de Gandia. Conte arrere per a les proves d'accés a la universitat. L'autoritat portuària de València treballa per a desbloquejar la situació en la que es troba el projecte que deu executar-se en l'espai que, en el seu dia, fou el Reial Club Nàutic de Gandia. El Consell d'Administració de l'Autoritat Portuària ha resolt el recurs que va interposar el Club Nàutic sobre un expedient de reclamació patrimonial. Tal com es desprèn del comunicat emès per l'autoritat portuària, és de fet obrir les portes a que l'empresa Alcara Infraestructures continuï endavant amb els que desemboquen en l'execució del seu projecte, valorat al voltant de 6 milions d'euros. Demà arrenquen les proves d'accés a la universitat, les conegudes com a PAU, i els nyerbis ja estan a flor de pell per a tots aquells estudiants que afronten aquesta setmana els exàmens que marcaran el seu futur universitari. A la SAFOR, el campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València acollirà les proves per als alumnes de centres educatius de la comarca que es desenvoluparan des de demà fins al dijous en la convocatòria ordinària, mentre que l'extraordinària serà els dies 4, 5 i 6 de juliol. Al campus de Gandia es disposarà de dos tribunals, els números 25 i 26. El primer d'ells acollirà els estudiants de centres de Gandia, Gregori Mayans, Escola Pia, els instituts Auxias Mar, Maria Enríquez, Tirant lo Blanc i Bales Events. A més, s'examinaran els alumnes del Col·legi Les Colines del Real de Gandia, l'IES Mondúber de Xeraco i l'IES Vall de la Safor de Villalonga. En el segon tribunal estaran el Col·legi Escolàpies i los Naranjos de Gandia, d'Oliva el Sant José de la Montaña i l'IES Gabriel Siscar i Gregori Mayans, així com els instituts Jaume II el Just i la Vall Digna de Tavernes i el Joan Fuster de Bell tots els exàmens seran d'hora i mitja i hi haurà un descans de 45 minuts entre les proves. Els resultats es faran públics el 16 de juny a partir de les 13 hores i els dies de revisió serà el 19, 20 i 21 de juny. Tot quasi llest perquè les piscines de Beniopa i Ruís de Corella obriquen les seues portes aquest cap de setmana. A partir del dissabte, els banyistes podran gaudir de les instal·lacions que estaran obertes al públic en general. Al juny de dilluns a divendres l'horari serà igual que els anys anteriors, només a la vesprada de 16.30 a 20 hores, mentre que els dissabtes i diumenges hi haurà horari ininterromput de 11 a 20 hores. La regidora en funcions d'esports, Lídia Morant, ha donat els detalls de tots els horaris i activitats que el departament ha preparat per a aquest estiu amb diferents tors, classes o abonaments per als usuaris d'aquestes piscines. La regidora ha explicat que els mesos de juliol i agost entre setmana hi haurà dos tors, un al matí de 11 a 14.30 hores i a la vesprada de 15.30 a 20 hores, mentre que els caps de setmana serà igual, però sense el descans d'una hora al migdia. Y los fines de semana del mes de junio la apertura será desde las 11 de la mañana hasta las 8 de la noche, en horario in, in, eh, ininterrumpido. Y entre semana, de lunes a viernes, desde las 4 y media de la tarde hasta las 8 de la noche, también pues porque los nenes todavía van al, al cole y bueno durante este mes, entre semana, solo se abrirá en horario de tardes, como el resto de, de años. Luego ya para el mes de julio y agosto, el horario entre semana, de lunes a viernes, será desde las 11 hasta las 2 y media. Se hace un parón de una hora y desde las tres y media hasta las 8. Respecte a les classes dirigides, la titular del departament ha comentat que les piscines oferiran els serveis d'aquagip en la de Roís de Corella i cursos de natació en la de Beniopo, que aniran dirigits a xiquets de 5 a 12 anys. Per a aquestes classes es torceran dos, de 9.30 a, a 10.15 hores i de 10.15 a, a 11 hores. Tots aquells usuaris que vulguen inscriure's en Rois de Corella es poden donar alta en las oficines del Servei d'Esports i en el mateix centre, i en el cas de la piscina de Beniofa poden fer-ho en les oficines del Poliesportiu Municipal. En canvi, per abonaments de 10 sols, es poden obtindre en les propias piscines. Eh, para darse de alta y para que la gente se pueda inscribir, en Rois de Corella sí que hay servicio de recepción y de atención para abonados. Y se pueden dar de alta tanto en Reyes de Corea como en las oficinas del Polideportivo. Y para Beniopa sí que tienen que venir a las oficinas del Polideportivo a darse de alta si se quieren abonar o si se quieren inscribir a los cursos de natación. Luego, la gente que acuda de manera puntual y que quiera ir un día suelto sí que podrá acudir directamente a Beniopa y pagar allí la, la entrada del día. Era notícia el divendres passat i se servei humanitari que prestaven agents de la Policia Nacional en la comissaria de Gandia i que salvaven la vida d'un bebè de 9 mesos, Ander, que estava inconscient. Avui coneguem de primera mà el corregut amb els protagonistes. Es diu Sebastián, és agent del grup operatiu de resposta, GOR, de la Policia Nacional, i es trobava de servei quan va arribar a les portes de la comissaria una dona desesperada, amb el seu menut en braços, demanant auxili perquè el seu fill no donava símptomes de vida. Momento en el que veo una mujer es muy, muy agitada, cara hacia mí, gritando ayuda, ayuda, por favor, y con un bebé de, de 19 meses en las manos, inconsciente. Eh, claro, en ese momento cuelgo el teléfono, cojo al, al menor y observo que se encuentra inconsciente, sí que daba bocanadas de aire, pero se encontraba convulsionando. Entonces, eh, claro, en ese momento... Tuve la templanza de parar un momento y tomar una decisión que fue llevarlo inmediatamente al hospital porque no sabíamos el alcance de, de esas convulsiones o por qué podía ser. Rápidamente, ella, a mes de José Luis Bañuls, al volante de un coche patrulla y en las comunicaciones, ahí sí, con Iván, a melchiquete en brazos, van y sir ir capa al hospital. Sí, efectivamente, hago cargo del menor porque me lo entrega la madre, cual no, no está cianótico, no respiraba bien. Entonces lo primero que hice fue ponerlo boca abajo, comprobar las vías aéreas. ¿vale? Y cuando lo metimos en el coche, empecé la reanimación. Tenía pulso, pero le costaba respirar. Unos momentos de tensión, en los cuales finalmente va a sembrar Beures un poco de esperanza. Just cuando el menú Thunder va a comenzar a plorar. No reaccionaba a las luces, entonces al dolor sí que empezó a reaccionar. Entonces tomé la decisión de provocar un poco de dolor para que él empezara a reaccionar. Se puso a llorar. Ahí fue cuando ya me di cuenta que el niño que era solo ya está ya se ha recuperado, aunque sea un poco. Y entonces es cuando realmente ya sabemos lo que le sucedía en principio o pensábamos que le sucedía, porque no sabíamos qué le pasaba. Entonces la madre nos dijo que había tenido un pico de fiebre. Entonces los compañeros y yo pensábamos que había podido ser un ataque ¿vale? de convulsiones por la subida de la fiebre. Heroes y veritables ángeles que van a salvar la vida del menú. De Fed va a ser esta rápida e instintiva forma de proceder la que va a marcar la diferencia entre la vida y la muerte. Aunque podamos tener en nuestro día a día intervenciones que, bueno, que son agitadas y te dispara la adrenalina, sí que es verdad que cuando se trata de un menor, pues eh, hay un momento que, que, que marca la diferencia porque es diferente, ¿no? Entonces, bueno, pues es ese momento de, de parar y pensar rápidamente en un segundo cómo actuar para, para al fin y al cabo, pues que el menor eh, preserve la salud. La madre, Evelyn Hetsova, explicaba a los micrófonos de Telesafor la angoicia previa a más de portar al menuta a comisaría. Nos encontrábamos en casa, André había pasado todo, todo el día con fiebre, habíamos intentado eh, controlarla de todas las maneras posibles pero de repente eran sobre las diez y cuarto de la noche y se ve que le subió muchísimo la fiebre, empezó a convulsionar y, y, a, y lo, que, lo primero que se me ocurrió fue salir corriendo de casa, fui hacia la comisaría y me encontré ahí a los agentes. Y la hermana mayor de Ander, que también va a vivir desesperada y sus momentos. Me asusté muchísimo. Estuve temblando muchísimo, literalmente, porque no sabía qué le pasaba, porque empezó a temblar todo. Persert, la Mare, propietaria de un bar en la zona de la comisaría de Gandía, eternamente agraída, ya promes café gratis al Sachens, pero la resta de la vida. Yo ya lo he dicho mil veces, yo estoy eternamente agradecida con ellos, son mis nuevos héroes, <laughs> siempre lo voy a decir, y bueno, con ellos y claro, con todo el cuerpo nacional. A sols dos setmanes per a celebrar la festa de les Fogueres d’Alacant, el taller de Palaàcio Serra situat a Daimús, lluitarà per aconseguir en aquesta edició el primer premi en la categoria d’especial. L’any passat es quedaran en les portes d’aconseguir este prestigiós guardó, però ara el buc insígnia d'este taller és sense dubte el xgantès monument que han preparat per a la foguera de la ceràmica, com ha indicat l’artista Faller Pepe Mas, un dels socis de Palacio Serra. Nos vam ajuntar el meu soci i jo, vam començar a pensar quina era la idea que teníem i se va ocurrir els encantaments. I a partir d'ahí pues, doncs, està la història de Lady Alcon, que sabeu que ella es converteix en, en Alcon i ell en jo per la nit, els encantaments de les sirenes, que de fet ahir darrere teniu l'escena que significa això, i bàsicament tracta de tots els encantaments que n'hi han al, al llarg de, de la vida. Pepe Mas confia en que este any sí puguen aconseguir el seu objectiu i ha recordat que cada vegada és major la presència en els tallers fallers del disseny per ordenador i de la tecnologia en general, en un intent per abaratar costos. Anem a veure, l'any passat vam quedar segons per un puntet, en un any anem a veure si quedem primers per dos puntets i, i compensem el de l'any passat. Anem a veure, nosaltres tenim moltíssima il·lusió, igual que els nostres companys i i en el carrer es veurà tota la feina que estem fent, però jo el dimot estem molt desvenits. Està clar que els ordinadors avui en dia i les màquines 3D i les màquines de tallar fil, tot això ens ajuda de manera fonamental per, per abaratir els costos. Ràdio Gandia Seré convida a viure la gran festa dels 80 i 90 a Gandia amb més de 5 hores de concert. Més de 5 hores de bona música en un ambient festiu per a tota la família. És el que s'està preparant per a celebrar el 90 aniversari de l'emissora Ràdio Gandia Ser. Recordem que la data és el 10 de juny i el festival comptarà amb les actuacions de grups mitis de la ciutat com Los Chicos de la Bahia, dels germans Cucar, Sostenles, L'Home Tranquil DJ y altres de renom como a futuro imperfecto o la habitación roja así como tres horas de concert del musical la edad de oro del pop español ...que no para de recoger éxitos por toda la península. Recordemos que seguís a la venta las entradas del festival... ...90 años juntos en la web enterticket.com... ...pero a partir de hoy tienen la oportunidad... ...de conseguirles de manera gratuita. Desde wii y durante las próximas dos semanas... ...se sortearán dos entradas diarias en el programa... ...Hoy por hoy Gandía Magazine. La dinámica es muy sencilla, de 12 y 20... a las 13 horas, solo en aquest horario... ...han de cridar el número de teléfono 96... 287 76 61 y que a la una y cuarta desde Radio Gandía Ser conecten en directo a la persona guañadora De la misma manera, de 4 a 6 de la vesprada de dilluns a divendres desde hoy y fins al 16 de junio en los 40 Gandía am José Vicens sortean también una entrada per día. Para participar en este caso han de cridar en aquesto horario de 4 a 6 de la vesprada al teléfono 636 724366 entre todas las gritadas que Reven cada vez Prada, una de ellas se irá en antena y se importará en esa entrada para el festival 90 años juntos. Molto sort. No La ser <totipos> poca cosa. Però els als nostres 67.000 clients invertits cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.